C'est un sujet auquel Plateau s'est beaucoup intéressé. Peut-être pourriez-vous en parler? Sí, en parlarem. Avui, com no podia ser d'una altra manera, parlarem de Plató i ho farem amb un dels seus llibres més importants, El Convit. Àlex, estàs Sí, fent coses. estic fent coses. Coses filosòfiques. Sí, estic fent coses filosòfiques. Bé, com anava dient, El Convit és una obra molt i molt important, tant a nivell filosòfic com a nivell... Si ara comences a parlar de Plató. I el capítol sobre A veure, mi, quan? Digògenes, ja farem un capítol sobre la teva persona, però ara no toca, no veus que estic presentant? Alexet. Què? Plató, menja'm un Ai, va, marxa. Avui parlarem del Convit. Tradicionalment s'ha dit que Plató escrivia diàlegs. De totes maneres, el Convit no és exactament un diàleg. El Convit forma part d'un gènere, el gènere dels banquets o els simposis. I és per això que algunes traduccions d'aquest llibre han estat el banquet, el convit o el simposi. El que està clar és que, sigui quin sigui el seu nom, l'objectiu d'un simposi a la Grècia antiga era molt clar. I és que simposi prové del mot simpino, que significa veure plegats. Àlex, què ets de dir? Home, doncs el que hem assajat, més ho tens al teleprompter. I si faig això, sortiré més vídeos? Fareu un vídeo especial per mi? Sí, si fas això, pots sortir tots els vídeos, si cal. Això m'agrada. Hola, filohomies, benvinguts. Us parlaré del llibre que utilitzem per fer aquesta ressenya. És El Convit, l'ha escrit Plató. El va traduir als anys 80 Eulàlia Preses i està publicat a l'editorial Alfa a l'any 2019. Per tant, és bastant recent. Forma part d'una col·lecció que es diu la col·lecció Bernat Metge Essencial i que està recopilant obres molt importants de la literatura i del pensament, tot i que falten les meves. La llengua és una traducció al català, tot i que a l'altra pàgina hi té sempre l'original grec, per tant està molt bé. Si heu de mirar alguna cosa, si heu de consultar algun terme en grec. Jo l'altre dia, per exemple, quan l'Àlex l'estava llegint, vaig mirar que sortia la paraula participació i em vaig recordar d'una anècdota. I és que en una ocasió, quan jo estava menjant figues, va venir el tros d'ase de Plató i em va dir si podia participar de les figues. I jo li vaig dir que sí. I després va, les agafa i se les menja. I jo li vaig dir, això no és participar. Diògenes, no només no has explicat la sinopsi que calia explicar, sinó que has explicat una anècdota que segurament no tothom entengui. A veure, el concepte de participació platònica fa referència als dos mons de Plató. Plató pensava que hi ha dos mons. Un format pels objectes, que és el món sensible, el món que nosaltres veuríem, el món dels cossos, el món terrenal, si es vol. I després hi havia un altre món, el món de les idees, el món de les matemàtiques. La forma en què el món dels objectes, el món sensible, connecta amb el món de les idees és el que anomena Plató la participació. Per això, Diògenes, tu t'enfades tant perquè en teoria és una idea molt més metafísica que no pas agafar les figues i menjar-se-les, el fet de participar entès platònicament. Ara bé, tampoc has explicat la sinopsi. En tot cas, ens trobem a casa de Gató. És l'amfitrió i vol festejar el seu triomf com a poeta tràgic jove que ha guanyat una competició gràcies a la seva obra. Hi ha Fedra, hi ha Pausànies, hi ha Arixímac, hi ha Aristòfanes, hi ha Sòcrates, hi ha Aristodem, tots els seus amics, companys de poesia, intel·lectuals d'Atenes, són allà reunits. Ara bé, aquest pla de veure plegats per festejar el triomf de la primera tragèdia de Gató es veu truncat
quan Fedra té una idea millor. I és que Fedra proposa que tots els comensals allà reunits facin un elogi al déu Eros, el déu de l'amor. Vaja, que es queden sense farra-guarra. D'aquesta manera podem parlar que el que havia de ser un banquet, el que havia de ser un llibre del gènere dels simposis, acaba sent un anticonvit. Perquè els seus personatges allà reunits a casa de Gató per veure no acaben tenint aquest objectiu, sinó que acaben fent elogis al déu Eros. Que el convit sigui en realitat un antibanquet, un antisimposi, un anticonvit, no és l'única raresa del diàleg. Perquè aquest diàleg ja comença d'una manera una mica especial. I és que Apol·lodor relata a un amic o a uns amics la història d'aquest diàleg, els discursos que hi apareixen, perquè fa memòria de quan Glaucó li va fer la mateixa pregunta. Ara bé, Apol·lodor no hi era. Aleshores, qui explica tots aquests successos a Apol·lodor no és altre que Aristodem. Encara es complica més la troca perquè quan Aristodem escolta el discurs de Sòcrates, Sòcrates diu que aquest discurs no prové d'ell, sinó de Diotima. D'aquí Sòcrates diu que és la més gran coneixedora dels termes de l'amor. Fem-ho fàcil, amb un esquema. I intentem desxifrar quin és aquest esbojarrat joc del telèfon que esdevé el convit. Apol·lodor diu a uns amics allò que Apol·lodor va dir a Glaucó, que Aristodem va dir a Apol·lodor, que Sòcrates va dir que Diotima va dir. I si narrem el banquet com si fos un partit de futbol? Benvinguts en una altra ocasió a la sèrie Banquets de la Grècia Antiga. Estem a l'any 412 i en aquesta ocasió tenim un simposi molt important. Un moment, el nostre col·laborador Àlex ens demana pas. Som-hi! Vegem ara quina és la distribució de la sala. És una sala bastant normal per fer-hi simposis a casa de Gató i veiem també que la distribució és la següent. Si atenem a l'ordre que parlaran tots ells. Primer ho farà Fedra, després ho farà Pausànies, després ho hauria hagut de fer Aristòfanes, però per culpa del cinglot ho farà Erixímac, i després Aristòfanes continuarà Agató i finalment Sòcrates, si és que no hi ha cap més sorpresa. Aleshores, ara pensem que seria molt interessant explicar-vos qui és qui en aquest banquet. El primer és Fedra. Fedra, juntament a Sòcrates, és el més vell de la trobada. És un jugador amb experiència, amb molta capacitat, i, de fet, és ell qui dona la idea de la temàtica del simposi i també qui decideix, doncs, amb aquesta idea, que beguin menys en aquesta trobada. Per tant, una mica Fedra. Fedra també dona nom a un important diàleg platònic. En segon lloc, trobem Pausànies. Pausànies és deixeble d'Isòcrates, un sofista destacat, i a més tenim fonts oficials que confirmarien que Pausànies té una relació sentimental amb Agató. Sembla que Plató només ho insinua, però que Xenofont té molt clar que els fets han passat. El tercer jugador d'aquesta trobada és Erixímac. Ell és metge de formació, el seu pare també fou un metge reputat i, a més, és el deixeble d'Hípies, un altre molt destacat sofista. El següent és Agató, l'amfitrió d'aquesta trobada. Té al voltant de 30 anys, és un jove poeta molt talentós que acaba de guanyar un certamen i, tot i que sabem que Agató podria tenir una relació amb Pausànies, pensem que en aquesta trobada serà la possible relació amb Sòcrates la que tingui un paper més fonamental. Cinquè jugador, importantíssim per aquesta trobada, Aristòfanes, un dels més grans comediògrafs de la Grècia Antiga. És curiós que formi part de l'equip de Sòcrates perquè sabem que va escriure Els núvols, una sàtira molt provocadora en què deixava Sòcrates d'excèntric i
de sofista, també, perquè cobrava pels seus ensenyaments. Sabem que Aristòfanes en aquest moment té més o menys l'edat de Gató, per tant, ronda els 30 anys. Alcibíades irromprà a la festa. Sabem d'ell que té més o menys l'edat d'Aristòfanes a Gató, potser 4 anys més, uns 34 anys, i sembla doncs, que seria l'amant de Sòcrates. I després us explicarem una mica amb més detall la disputa que hi ha entre tots dos i indagarem una mica més en la vida d'Alcibíades perquè va ser una vida trepidant, plena de traïcions. Què podem dir de Sòcrates, un dels més grans filòsofs de la Grècia antiga? Tenia al voltant de 54 anys en el moment en què se celebra aquest simposi i el festeig o el suposat enamorament entre Gató i Sòcrates i l'aparició d'Alcibíades marcarà també una part important d'aquest simposi. Diotima de Mantinea, una ciutat al centre del Peloponès, també serà una component molt important d'aquest simposi. I és que ella explica a Sòcrates tot el que Sòcrates sap de l'amor. No sabem realment si Diotima va ser un personatge històric. Després analitzarem aquesta part perquè hi ha assajos molt interessants al respecte. Però el que sí que ens sembla molt i molt rellevant de destacar ara mateix és que és curiós que cap altra dona apareix amb la mateixa força i amb la mateixa rellevància que Diotima en cap dels diàlegs platònics. Aleshores, queda obert aquest interrogant. Per què Plató escull fer parlar a Diotima? Bé, el partit el començaran els titulars, que són Fedra, Pausànies, Aristòfanes, Erixímac, Agató i Sòcrates. No tenim ni idea d'on ha anat a parar Aristodem, per això el posem a reserves. Sabem que també tenim dues reserves molt potents i que ja han començat a escalfar perquè segurament surtin a la segona part, com són Diotima i Alcibíades. El primer dels discursos que apareixen en el convit no és altre que el de Fedra, que de fet és qui té la idea primigènia de començar a elogiar el déu amor. I és que, segons ell, els poetes no ho han fet. Aleshores, Fedra fa un elogi seguint precisament els poetes, ens parla del que han escrit Hesíode i Homer, i també ens diu que la vida amb amor, la vida amb el déu Eros, és millor. I és que el déu Eros fa millors a les persones. El seu argument és que si nosaltres poséssim els enamorats a l'exèrcit, l'exèrcit funcionaria millor. Per què? Perquè quan estàs enamorat no vols que la persona qui t'estima, que la teva parella, et vegi flaquejant i, per tant, aquesta possible vergonya futura és el que faria que milloréssim. Si és descobert cometent una acció innoble, s'avergonyeix molt més davant del seu enamorat que no pas davant dels altres. Per això, si hi hagués algun mitjà per aconseguir que existís una ciutat o un exèrcit on hi hagués més que enamorats i els seus estimats, no hi hauria país més ben governat que el d'ells. Aquest és l'argument de Fedra. Jo crec que Fedra no ha tingut en compte que si posem a dos enamorats a l'exèrcit o al govern, aquests dos enamorats es poden enamorar d'altres persones. Sé que t'has embolicat amb la flor. Hòstia. I aquí, amb la gelosia, no tinc tan clar que es pugui governar bé ni les ciutats ni els exèrcits. Pausànies comença corregint a Fedra. Li diu que la seva concepció de l'amor no té tots els matisos que podria tenir. És per això que ell presenta una concepció de l'amor basada en Afrodita, però diu que té una doble naturalesa, perquè per un costat tindríem a Afrodita Urània i per l'altre a Afrodita Pandèmona. Afrodita Pandèmona seria aquell amor que inspira tant a homes com a dones, un amor que té més d'interès pel soma, pel cos, que per l'ànima. Aquí ja veiem una mica les reminiscències platòniques entre la distinció de cos i ànima. I llavors hi hauria un segon amor
que està format per Afrodita Urània. I tal com explica el mite, en aquest cas, Afrodita seria engendrada a partir dels testicles d'Urà i, per tant, és un amor més elevat, un amor entre els homes en què no intervé l'element femení en la seva gestació. La resta del discurs, Pausànies el dedica a parlar sobre la concepció de la pedofília en les diferents regions gregues. Pausànies diu que a Tebes i Esparta la pedofília no té cap censura, no hi ha prohibicions, en canvi a les ciutats jòniques, més properes als bàrbars, la pedofília sí que està prohibida. Mentre que a Atenes la pedofília està ben vista sempre i quan proveeixi d'aquest amor d'Afrodita Urània, més centrat en l'intel·lecte, en l'ànima, en les coses elevades i no tant en els cossos. Arixímac continua amb la distinció que ja ha proposat Pausànies, aquest amor bo i aquest amor dolent. Aleshores, ell ho porta al camp de la medicina i ens diu que quan estem sants no significa altra cosa que estimar les coses que ens són bones, mentre que quan tenim una malaltia significa que allò que estimem és dolent per a nosaltres. I el mateix passa amb la música. La música que concorda és la música en què les seves notes s'estimen, ens diu ell, i la música discordant és aquella en què les seves notes no s'estimen o estimen coses dolentes, no? També parla del fundador de la medicina, d'Asclepi, i una mica la tendència és aquesta en tot el discurs, de fer una analogia entre la salut i l'amor. I arribem a Aristòfanes, el comediògraf. Sembla que se'n riu una mica del discurs d'Arixímac i proposa una alternativa que és explicar allò que ell vol explicar a través d'un mite. Escull el mite de l'andrògin. El mite de l'andrògin consisteix en un moment del temps en què els humans érem, segons Aristòfanes, rodons i teníem el doble d'extremitats de les que tenim. Per tant, 4 cames i 4 braços. En aquest moment els humans érem molt poderosos i insolents. I és per això que Zeus, el déu suprem de l'Olimp, es va emprenyar molt i va dividir, va trencar per la meitat els humans. D'aquesta manera, els humans passen a tenir 4 extremitats en total, 2 cames i 2 braços. Després d'aquesta separació, els humans hem estat buscant aquesta meitat que ens faltava. I el que és curiós aquí és que hi ha una equiparació a les relacions heterosexuals amb les relacions homosexuals. I és que en el propi mite explica que algunes combinacions eren home amb home, dona amb dona, o la tercera i l'heterosexual, home amb dona. I és per això que buscaríem la meitat que ens faltaria segons haguéssim estat units en una sola unitat amb un home o amb una dona. Aquest mite no és altre que l'explicació del mite de la mitja taronja, canviant aquest andrògin per 2 meitats de taronja. I bé, el que ens ve a explicar el mite de l'andrògin i el mite de la mitja taronja és que l'amor és una força que ens mou i que ens fa cercar un buit existencial que tenim i que necessitem omplir trobant un company o una companya. Està bona. M'agradaria, però, que ens aturéssim un moment amb el mite de la mitja taronja, i és que aquest mite, que ha sigut el que ha fet més fortuna dels mites platònics, dona una concepció de l'amor massa romantitzada i, en alguns casos, problemàtica. M'explico.
Si jo considero que sóc la meitat i que em falta alguna cosa, sé que si no és a través de l'amor, mai seré complet, mai seré feliç, mai faré el bé. És per això que considero molt important que deconstruïm, que siguem crítics amb la nostra herència. I en aquest cas és més important que mai. La idea que jo sóc una meitat i que només seré complet quan m'ajunti amb algú altre és una mentida i molt grossa. En canvi, si concebem l'amor com a la suma de dues unitats senceres, en què tothom hi pot aportar alguna cosa i no pas perquè estiguem mancats, sinó com un sumatori, crec que estem concebent menys perjudicialment l'amor que no pas si el concebem amb aquest mite de la mitja taronja que al final, si no acabem de trobar la nostra meitat, sembla que ens frustri. Però és que a la vida hi ha moltes més coses a part de l'amor romàntic. Els que tenim sort de tenir bones amistats i una família, ens n'adonem de tot això. I l'amor és senzillament una part més d'aquesta vida, o l'amor més romàntic, per dir-ho en aquests termes. Però ni molt menys estem mancats, ni venim d'estar destruïts, ni venim d'estar separats i hem de fer l'objectiu de la nostra vida, la cerca de la meitat que ens falta per ser nosaltres. No, nosaltres som nosaltres i com a molt ens complementa, no podem complementar algú altre, però no formem a l'altra persona. Ara ja ens oblidem del mite de la mitja taronja, del mite de l'androgin i passem a un altre tema. El discurs de Gató, del nostre campió tràgic. El discurs de Gató és molt senzill, és molt de manual. Explica bàsicament que Eros no es tractaria del déu més vell, sinó tot el contrari, del més jove, i fa un reguitzell de piropos a la joventut, a la creació poètica. I, de fet, el que és interessant en grec és que la paraula poesia també significa crear. I, per tant, el seu discurs contradiria una mica aquest primer discurs de Fedre i aniria en una línia d'elogiar la joventut, que és bàsicament el que estan fent aquests personatges en el simposi. Perquè pels grecs es creia que el fet de beure també era una manera com d'apropar-se més a la joventut, no? O a l'energia juvenil, si més no. Segurament el discurs més interessant de tot el convit sigui el darrer, el que fa Diotima i que explica Sòcrates, i és que en aquest tots són crítiques. La primera és que Eros no és ni un déu ni un humà, és un daimon. I per tant es troba en el regne entremig d'allò diví i allò humà. Aquesta és la primera crítica que fa Diotima als discursos anteriors. La segona que fa és que no estimem perquè ens manqui alguna cosa, tal com hem vist en el mite de l'androgin, sinó perquè volem el bé, la bellesa, volem aquesta cerca. Ens sentim atrets per allò bo, per allò vell. Diotima també fa una reflexió molt interessant sobre la mortalitat i la identitat, explicant que al final allò que ens fa nosaltres mateixos són els canvis de la vida. I que, d'alguna manera, si ens sacrifiquem pels fills, sacrificar-nos de morir fins i tot, és perquè sabem que ells porten el nostre llegat i que perviurà. I això mateix, de fet, és la raó que dona per la còpula i per la reproducció, que és que volem aferrar-nos més al món, volem continuar-hi tenint algun impacte. Dèiem que Diotima explica que el fet d'engendrar és d'alguna manera continuar en el món i fent la nostra aportació. Però també ens explica que n'hi ha d'altres, no? La fama, l'honor, el fet de ser conegut per una gran gesta, el fet de ser reconegut per la teva contribució, doncs també serien parts d'aquest engendrar, però no per via de la còpula, no? Diotima explica, però, que hi ha dues maneres de fecundar. La primera, un home amb una dona,
i a través del cos. Però n'hi ha una altra de més elevada que és a través de l'ànima, que és aquella que ens serviria per fecundar coneixements, per fecundar virtuts, i a més posa alguns exemples. Ens diu que els poetes Homer i Hesíode, així com els legisladors Licur i Soló, serien exemples d'això. Tot el discurs de Diotima se centra en mostrar la bellesa en abstracte. És a dir, Diotima marca aquí que la bellesa pels cossos seria la bellesa més rasa. Després trobaríem la bellesa per les ànimes, que seria un nivell més elevat. Continuaríem amb la bellesa pel coneixement i, finalment, en el món més idíl·lic, en el món més de les idees, trobaríem la bellesa en si mateixa. I aquest és l'espiral, aquest és l'ideal al que hauríem d'aspirar. Els historiadors encara no s'han posat d'acord sobre aquest personatge tan místic com és Diotima, provinent d'aquesta regió del Peloponès, o que això se'ns diu. Un interessant estudi que apunta que Diotima podria ser, en realitat, Aspàcia, una de les dones que va tenir Pèricles, un dels més grans governants d'Atenes, doncs és aquest d'Armand d'Angur, que bàsicament recull molts testimonis. Ell mateix ho diu, que no són proves, però que s'explica en alguns casos per reculls historiogràfics, per poemes, per altres produccions literàries, que hi havia certa relació entre Aspàcia i Sòcrates, alguns parlen d'un enamorament fins i tot, i que, per tant, aquesta personatge tan misteriosa no seria altra que Aspàcia i que ella seria la gran dona que li ha ensenyat no només sobre qüestions amoroses, sinó sobre tantes altres a Sòcrates. Al final de la festa arriba Alcibíades, tot borratxo, dona alcohol als altres que havien dit que no beurien per fer els elogis a l'amor. Fins i tot crida la flautista que l'havien fet a fora per poder parlar amb tranquil·litat. I no només no fa un discurs de l'amor, sinó que fa un discurs a Sòcrates. Sembla que hi ha una mica de tensió al principi perquè sembla que Sòcrates li fa gosling a Alcibíades, però potser és al revés i és Alcibíades que li fa gosling al seu crush Sòcrates. El problema aquí és que sembla que Alcibíades voldria alguna cosa més i se sent rebutjat. I és aquest rebuig el que fa que hi hagi una tensió, no sé si dir-ne sexual, no resolta. En tot cas, finalment, en aquest discurs que fa Alcibíades a Sòcrates, se'ns mostra Sòcrates com una persona molt valenta. De fet, explica que el va salvar de la guerra i que tindria aquests ideals tan grecs com són el kalos kai agathos, que significa bo i vell. Potser la bellesa de Sòcrates no és una bellesa contemplativa, però sí que té bellesa en els seus discursos, i això és una de les coses que Alcibíades explica, perquè, de fet, de bellesa exterior tenim molt clar que el Sòcrates vell ben poc en té, sempre se l'ha representat ben lleig, se'ns diu que tenia els ulls sortits, fins i tot Alcibíades en el discurs diu que tenia cara de sàtir, que no sembla que sigui una bèstia gaire agradable de semblar-se. Ara bé, sí que és veritat que el que acaba dient Alcibíades és que hi ha molta bondat i hi ha molta bellesa en els seus discursos. També veiem que en el comportament ètic de Sòcrates hi ha molta bondat, el no aprofitar-se de la carnalitat i el seguir allò que diu Diotima sobre l'amor i la bellesa i la categorització. Per tant, Sòcrates no estaria en aquest nivell d'estima, d'elogi, pròpiament al cos, sinó que se centraria o que estaria en un nivell més elevat. Sobre aquest tema convé també resseguir que és un tema molt platònic, aquesta distinció entre ànima per un costat i cos per l'altre, i fins i tot el fet de promulgar que l'ànima està per sobre del cos. Una frase recurrent per parlar de Plató és dir que l'ànima està tancada en el cos,
I això ja ens dona pistes de quin és el paper del cos. En canvi, en l'ànima s'hi inscriuen les paraules, les experiències, i per tant, per Plató té molta més importància que no pas el cos, que és bàsicament un contenidor o fins i tot una presó per l'ànima. Al principi del vídeo he comentat que parlaríem una mica d'Alcibíades, de la seva vida, i ho farem sobretot de les acaballes de la seva vida. Ens centrem, 420 abans de Crist. Alcibíades és nomenat general amb 30 anys, és un càrrec que només es pot aconseguir quan es compleixen 30 anys, per tant, Alcibíades tenia molts mèrits militars per poder optar a aquest càrrec i s'entesta en fer una campanya de conquista del que seria la Magna Grècia, concretament de Sicília. Recordem que en aquell moment les colònies gregues estaven pel Mediterrani, no només el que seria el mar Egeu, sinó que havien explorat més part del Mediterrani, per tant hi havia una cultura grega prou semblant i unes ciutats s'imposaven sobre les altres. Aleshores, Alcibíades té aquesta idea d'anar a atacar i quedar-se amb Sicília. És una idea que no acontenta a tothom i, de fet, els seus enemics li paren una trampa, destrossen unes estàtues, unes figures del déu Hermes, i això és vist com un atac directe a la ciutat. Les destrossen i fan veure que ha sigut Alcibíades i els seus còmplices que han fet aquesta trastada. Això fa que ell s'hagi d'exiliar. I on s'exilia? Com no podia ser d'una altra manera, s'exilia als enemics naturals d'Atenes, s'exilia a Esparta. Quan és allà, aconsegueix triomfs militars també, però la vida li depara una mala jugada, i és que té un fill amb Timea, que és l'esposa del rei Agis, i quan aquest se n'assabenta, ha de marxar, cames, ajudeu-me. No pot anar amb els perses, perquè els espartans i els perses tenen bona relació. I què fa Alcibíades? Alcibíades vol tornar a casa i intentar guanyar-se el tracte de favor del nou govern, el govern dels 400, instaurat el 411 abans de Crist. Estem al 407. Alcibíades retorna a Atenes com a militar atenenc. De totes maneres, la mala gestió d'una batalla s'acaba imputant a Alcibíades, perquè, clar, Alcibíades desapareix, però els seus enemics no, i encara continua tenint enemics a Atenes. Llavors, torna a l'exili, se'n va a Frígia intentant convèncer els perses, però no hi ha sort i els perses cremen la seva casa amb Alcibíades a dins. I aquest és el final d'Alcibíades, aquest personatge que entra totalment borratxo i lloa la intel·ligència i el bon discurs de Sòcrates. Love for me is an extremely violent act. Love is not I love you all. Love means I pick out something and it's again this structure of imbalance. Even if this something is just a small detail, a fragile individual person, I say I love you more than anything else. In this quite formal sense, love is evil. És el cas que el saber popular ens ha deixat una expressió com és l'expressió d'amor platònic. Ara bé, en el saber popular, si algú parla d'amor platònic, en realitat d'allò que està parlant és bàsicament d'un crush, d'algú que li fa tilín però que no coneix de la seva existència. D'un amor impossible, si es vol, però no en els termes que apareixen en el convit, en els termes de l'amor platònic originari. Trobem la definició de l'amor platònic, si és que en volem dir d'aquesta manera, en el discurs de Sòcrates, que és una repetició de les paraules de Diotima, i que fa així: tenir per més valuosa la bellesa de l'ànima, que no pas la del cos. O sigui que, si algú té un cos sense frescor, però posseeix una ànima sensible, en tingui prou amb això per estimar-lo. Vetllar per ell, engendrar i buscar paraules de tal mena que aconsegueixin de fer millors els joves. I això, per tal que es vegi forçat a contemplar novament la bellesa en els comportaments i en les lleis i a veure que tot això està lligat amb si mateix i que s'adoni que la bellesa del cos és un accident sense importància.
A veure, que sembla mentida que en plena era digital, en ple segle XXI, us haig d'explicar. Si us agrada un vídeo, li poseu un like i us feu un comentari molt maco, podeu dir Diògenes, ets un crac. I també podeu clicar aquests vídeos que tenim aquí, que surten. Vinga, subscriveu-vos, sobretot subscriveu-vos!